Aquest dissabte es va celebrar a Loriguilla un acte per a condecorar amb la medalla de plata els agents de la Guàrdia Civil de Riba-roja de Túria i la policia local de Loriguilla que van intervindre en l'operació Scooby en 2019. Entre els agents de la policia local de Loriguilla condecorats es trobava el nostre veí Jorge Romero. Després de la condecoració dels policies locals de Loriguilla, Jorge Romero i Iñaki Estevez, així com els agents de la Guàrdia Civil de Riba-roja de Túria, es va aprofitar també per atorgar la medalla d'honor i reconèixer la labor dels membres de la policia local d'aquest municipi, Lorena Benjumea, i també Jorge Romero, pel treball realitzat el passat 12 de gener de 2021, quan van evitar un suïcidi. Finalment, l'oficial Iñaki Estevez, jubilat fa unes setmanes, també va rebre la medalla d'honor en la seva categoria d'or pels seus més de 35 anys de servei prestats en el cos d'aquesta policia.